Això és una eina que es gastava per als tarongers. Els tarongers treien goma, el que era en la base, en el tronc gros, i així en unes escames que es deia lepra. I això era per rascar el que era la lepra i poder-la tratar després d'haver netejat bé la soca de l'arbre. I el seu sentit era ni més ni menys que això, rascar i deixar-la ben neta i desinfectar. Després parlarem a dos mans. Això és un ferrament que es gastava per pelar les soques d'espins a la corfa. Quan feien espins es deixaven tota la corfa a la muntanya perquè era la manera que ell es podrira i que desapareguera. Veieu que és un mànec, un altre mànec, i a dos mans era la manera de pelar la corfa del pi. Per pelar la corfa del pi n'hi ha altres eines també similars, depenia del colp que tingueres que pegar. La xeta això era també per pelar les corfes del pi. Seguim parlant de mànecs. Tot porta el seu mànec. Sense el mànec, aquests ferraments no valdrien per a res. No es podria treballar en ells. Això era per pegar colp i pelar la corfa del pi. Bueno, així tenim aquesta peça, que és curiosa també. Quan seguim parlant dels mànecs, diferenciarem el que és un mànec i una ansa. Estarem parlant que això és una ansa per poder-ho manejar, i com veieu ne té dos, que és perquè així entre dues persones el manegen millor, i seguirem parlant del mànec del que és la palanca. La palanca aquesta era per poder donar pressió, que eixira l'aigua per la bomba, que això és una bomba hidràulica, al donar-li pressió agarrava l'aigua i ara conforme ell vaja fent, veureu. Ves menjant, jo, poquet a poquet. Que això segueixen seguint com a mànecs. El sentit d'aquestes dues canyes no era ni més ni menys que conforme eixia la pressió d'ací, passava per dins dels tubos estos, aquestes canyes eren per guanyar altura i que tinguera prou consistència, estaven passat per dins un tubo de coure, el qual ens conserva la pressió des d'ací. Les boquilles aquestes són perquè estufe. El que farà és que ens donarà i ens permetrà tindre altura per poder fer l'arbre per la part de dalt. Això és anar menjant, agarra pressió, quan ja la tenim així, i això per buscar altura. Seguirem parlant que això fa l'efecte d'un mànec.